Saps si a la teva empresa o despatx esteu aplicant polítiques de seguretat suficients com per evitar que us espiïn la informació? En aquest vídeo t'explicaré 9 maneres d'evitar-ho, 9 coses que has de fer i t'ensenyaré que no és tan difícil fer-ho. Soc Rafael Torrelles, de Xarxa Control. En primer lloc, tens una bona política de canvi de contrasenyes i passwords? Pensa que això és molt important. Les contrasenyes s'han de canviar sovint. No em diguis que tens una o dues contrasenyes i amb això en fas prou, que les fas servir la mateixa contrasenya per les coses importants com per les coses que no són tan importants. A la feina ja canvieu la contrasenya cada 2 mesos? La contrasenya d'accés al teu correu electrònic, per exemple, és molt important. Pensa que els hackers treballen de la següent manera. Busquen un objectiu, l'estudien i quan el troben van a per totes i intenten aconseguir la contrasenya. Avui en dia, amb menys de $3.000, pots construir un superordinador que et pot hackejar la compta en poques hores o pocs dies de feina. Tot això es fa amb uns ordinadors normals, que li afegim les targetes gràfiques aquestes tan famoses per jugar, que tenen un gran nivell de processament i tenen molta memòria incorporada junt al processador, i fa que amb una màquina de pocs diners puguis craquejar una compta molt ràpidament. Us posaré aquí sota un link perquè pugueu comprovar les vostres contrasenyes i què es pot trigar en craquejar aquesta contrasenya amb un ordinador d'aquest tipus. Això és molt important, doncs, tenir contrasenyes separades dels temes importants dels temes menys importants. No és el mateix la compta del banc que les contrasenyes per mirar, doncs, per exemple, anar de compres a Amazon. Tot això cal tenir en compte i anar molt al tanto amb aquest tema i tenir una bona política de contrasenyes i passwords. I en segon lloc, el que hem de fer és canviar el nom del nostre wifi. Tots tenim un router de la nostra companyia de comunicacions i aquest router deixen el nom posat allà de qualsevol manera. Hem de posar un nom que no significa res. Ara no posem wifi de l'empresa tal o wifi de la família qual. Aquest nom ha de ser alguna que no signifiqui res i que no sigui llaminer per la gent que ens vol atacar. En tercer lloc, el que hem de fer és ocultar la nostra senyal de wifi. Totes aquestes coses que estic dient es fan molt fàcilment des del mateix menú del router. El fet que la wifi estigui amagada farà més difícil que qualsevol persona que estigui interessada en les nostres dades o en contactar amb la nostra informació localitzi aquesta wifi. Tot es pot fer, però és molt més difícil. No heu de patir perquè els usuaris habituals, empleats a l'oficina o visitants, donant-los el nom del wifi que teniu amagat, també podran connectar. En quart lloc, el que heu de fer és immediatament després que us instal·lin el router, canviar-hi la contrasenya. Penseu que qualsevol persona que accedeixi allà o físicament allà on està el router sap que fent una foto de la part posterior hi ha contrasenya copiada. I fer-la córrer és molt fàcil. Amb aquesta contrasenya podran accedir a tot arreu. En cinquè lloc, el que heu de fer és activar els filtres MAC del router. El MAC és un identificador únic a nivell mundial de tots els dispositius electrònics, siguin càmeres, portàtils, mòbils, tauletes. Tots aquests dispositius tenen un número únic que es diu MAC. En el router trobareu una llista on podeu posar les MACs dels dispositius que vosaltres coneixeu, que podeu buscar molt fàcilment consultant la configuració de xarxa de cada dispositiu, i amb aquest número posat en aquesta llista permetreu que només aquests números posats a la llista puguin entrar en el vostre wifi. En sisè lloc, una cosa molt important és actualitzar el sistema operatiu dels vostres dispositius. Tots els fabricants treuen actualitzacions constantment i aquestes serveixen precisament per depurar tots aquests forats de seguretat que han detectat en versions anteriors. També és recomanable que feu aquestes actualitzacions, el dediqueu un dia al mes, un dia cada 15 dies a fer-les,
i evitar que es fagin automàticament pel sol fet de que a vegades es posen a fer actualitzacions als ordinadors quan més feina tenim. Com ja he comentat en algun post anterior i com a setena cosa que heu de fer, és tenir instal·lat un antivirus. És vital, avui en dia, qualsevol dispositiu que es comunica per internet, que tingui un antivirus instal·lat. En vuitè lloc, és molt important que no instal·lis programes pirates ni gratuïts de dubtosa procedència. És de calaix. Si és gratuït o és pirata, el premi ets tu, la teva informació. És de sentit comú. Quan vas pel carrer, les botigues de roba no surten al carrer a regalar-te la roba perquè estàs mirant l'aparador, no? I en novè lloc, i per últim, però no menys important, recorda, quan no utilitzis la càmera del teu portàtil, tapar-la amb una tirita. Pensa que és molt fàcil que t'estiguin observant encara que tu no vegis el pilot obert. Fàcil no és, però és molt possible. Hem de vigilar amb aquestes coses. I ara tot seguit, perquè tots plegats tinguem consciència d'aquests perills que us comento i que veieu que no és tan difícil que una persona sense ser hacker, sense massa experiència, pot accedir a informació, veureu uns quants exemples que em penso que us sorprendran. És interessant veure que hi ha algunes webs com aquesta que ens ensenyen en temps real tot el que està passant en aquest moment a nivell mundial. Aquí podem veure l'origen dels atacs, els tipus d'atacs van en funció dels ports que tenen oberts els nostres ordinadors, els nostres routers. Els ports són petites portes que han d'estar obertes per segons quines funcions, perquè pugui sortir el correu, perquè podem fer una pujada i baixada de fitxers, per connexions remotes de teletreball. Aquests són els destins dels atacs per països. I aquí a temps real estem veient la IP que ataca, d'on és, etc. Aquí estem veient tota la informació, el port, i aquí ens fa tot un petit resum de tot el que està passant. Això és perquè tinguem una imatge gràfica del problema dels atacs informàtics, de la ciberseguretat, l'important que és. Podem veure també com Google ens buscarà informació i accés a impressores. Posant aquesta petita instrucció, veiem aquí impressores que estan obertes a internet. Tenim, per exemple, en aquesta. Mireu, està oberta. És una impressora, està en anglès-francès. Això ens dona la pista que probablement estigui instal·lada a França. Aquí veiem informació de la impressora. Els comptadors de la impressora podem veure aquí. Quantes còpies s'han fet en blanc i negre. D'acord? Aquí tenim accés a tota la informació d'aquesta empresa. Aquí en totes les cues, si algú estigués imprimint, ho veuríem aquí i podríem agafar la impressió i borrar-la, imprimir diverses còpies. Si en aquest moment hi hagués algun document a la cua. Em sembla que no n'hi ha cap. Podem veure també l'historial, crec que és per aquí, imagino. Aquí veiem tot l'historial de la impressora. Aviam, si cliquem aquí. Està treballant. Aquí veiem les últimes impressions. Si a més intentéssim entrar amb el login provant el password habitual, perquè moltes vegades s'instal·len i no es canvia la contrasenya, i mirant el manual del model Rico Oficio MP 2352 podíem provar si el password famós admin o admin 1234 ens deixa entrar. I podríem fer realment aquí, començar a imprimir coses i gastar-los el paper en aquests senyors. Això és una situació que no és normal, això hauria d'estar protegit i tancat i nosaltres no hauríem d'estar podent mirar aquesta impressora. Com dèiem, Google ens permet arribar a informació que teòricament és privada. Aquí tenim un exemple. Estem buscant arxius MP4 que estiguin oberts a la xarxa.
Per exemple, estic veient uns apunts i vídeos de bioestadística. Anem a veure què és això. Curiosament, semblen vídeos, tots són MP4s, que farem el primer perquè veieu que es pot veure. Conceptos que son muy fáciles de diferenciar son lo de población y muestra. Una población está formada por los individuos que reúnen ciertas características que definen su pertenencia al grupo. Por ejemplo, los individuos que viven en Málaga son una población. Com podeu veure, això és un vídeo privat, sembla que és de la Universitat de Màlaga, i els seus servidors no estan prou protegits. És curiós. En aquest exemple intentarem trobar càmeres de vídeo, d'aquestes que es pengen de videovigilància, que estiguin obertes. I també a Google posarem aquesta petita instrucció. Ens troba aquí moltes càmeres, fixeu-vos si n'hi ha, dona com a poc 3.580 resultats. Provem aquesta, aviam què ens ensenya. Ja s'està carregant. Carai, bé, sembla una imatge d'una gàbia. Aquí sembla que tenim els botons per poder veure diferents posicions de la càmera. Carai, això és una girafa. Estem veient la girafa. Aquí hi ha una altra visió. Veu força malament. Els caràcters d'aquí dalt, doncs, bueno, això està clar que no és una càmera que estigui gaire a prop. Aquí tenim per poder manegar-la, poder-la moure. Suposo que la podem girar una mica, si fem clic aquí. Ara ho veurem. Veiem que s'ha mogut, podem pujar-la, podem baixar-la, podem fer una panoràmica, o sigui, ens deixen oberts tots els controls, de diferents resolucions, una càmera de molt poca resolució, per això es veu tan malament, etc. Clar, això si aquesta gent el que volen és que visitem aquestes gàbies amb les girafes, si és que és un zoològic o el que sigui, haurien de tenir aquesta imatge incorporada dintre d'una plana web, com Déu mana, i tancada, i que la gent no pugui utilitzar tots aquests controls. Això és bastant greu. Veiem que ja sola està programada, va canviant de la càmera 1 a la 2 i a la 3, en diferents posicions. Aquí podem tocar el brillo, ara està més estàndard, i ja sola va canviant, com podeu veure, en diferents tomes. Això no hauria d'estar així, no és normal que una càmera web sigui visible des de qualsevol lloc. Aquí podeu veure una plana web, shodan.io, que ens permet fer un seguiment de webcams, neveres, televisions, smart TVs, coses d'internet de les coses en general, xarxes de seguretat. Tot això ens permet, si creem una compte, vigilar tots aquests dispositius. El tema és que si tu ets fabricant d'un dispositiu o sabem on està instal·lat i tot, des d'aquesta web el pots seguir, però esclar, hi haurà gent que ho farà servir per altres coses. Aquí veu tota l'explicació, qui estigui interessat, doncs, que entri aquí, es doni d'alta com una compte gratuïta i faci algunes proves. Bueno, com heu pogut veure, sense ser un expert, sense ser un hacker, el mateix Google ens proporciona informació per poder entrar a llocs on no hauríem de poder entrar a través d'internet. És un tema seriós, ens ho hem de ficar al cap, hem de ser conscients, i la meva intenció és que sigueu conscients de la situació actual amb totes les obertures d'internet. Espero que aquest vídeo t'hagi agradat i si és així, sisplau, comparteix-lo a les xarxes socials.